Catalunya vol viure en llibertat. Una vegada més que Catalunya vol viure en llibertat. Com diu el poeta, jo m'imagino posar-me dempeus, esbelta com una pàtria. Perquè és el normal, perquè és el natural, perquè és l'aspiració lògica de qualsevol poble. Catalunya vol viure en llibertat. Doncs nosaltres ho diem cantant, una manera simpàtica, una manera poc agressiva de dir que volem ser un poble lliure. Va deixar escrit que un dia els catalans canviaríem de mentalitat i ens decidiríem a ser amos del nostre propi destí. Només les grans ambicions tenen futur, que les petites ambicions són les que fracassen. I sóc independentista. Ens en sortirem, eh? No, a veure, ens en sortirem, eh? Que no ens amorrin, eh? Ah, a veure, és que no demanem per res de l'altre món, eh? Demanem que el nostre país sigui un país normal. Vull dir, no us penseu que siguin quatre xalabrats. No, el que demanem és legítim, eh? L'únic que volem és, carai, decidir per nosaltres, que no vinguin de fora a dir el que hem de fer. Escolta, volem tenir seleccions catalanes, però, coño, carai, volem ser un país normal. Independentistes, amunt va, eh? Ah, vull dir que no és que demanem aquí, escolteu, és que voldríem... No, volem ser un país normal. Catalunya vol viure en llibertat, i tant. Ja seria absolutament miserable que volgués viure en submissió. Diu prou. No vol ser sotmesa, vol ser un país normal enmig dels altres països normals. Un poble té dret a ser allò que ell decideix, res més que això. Ser català vol dir ser home lliure. Visca la terra lliure d'enganys. Que cada vegada més la independència la tenim a la mà. Que són moltes les causes per les quals volem assolir d'una vegada la independència. Si aquest concert és bo, si aquest concert funciona, imagineu-vos el concert que es farà el dia de la independència. És que no estem colonitzats, volem senzillament la llibertat. Però nosaltres el que volem de debò és la llibertat. Però per nosaltres la llibertat de Catalunya passa per tenir un estat propi com el que tenen totes les nacions del món. Catalunya, nou estat d'Europa. Perquè només tenint un estat, aquest país aconseguirà viure en llibertat. Sé que Catalunya vol viure en llibertat. I tots nosaltres tenim el deure de contribuir que aquesta llibertat sigui possible des de tots els nostres punts de vista. Anant al concert del dia 29 pot ser una manera de fer possible aquest anhel que tenim els catalans. Per això és tan important que nosaltres treballem per tenir discursos propis, perquè els nostres discursos surtin als nostres mitjans, perquè defensin els nostres interessos, perquè només d'aquesta manera nosaltres podem garantir la continuïtat dels nostres valors i, per descomptat, de tot allò que conforma la nostra cultura, la nostra identitat, la nostra llengua. Em sembla que és una evidència que volem viure en llibertat. Em sembla que és un lema perfectament vàlid en el 2012 perquè volem viure en llibertat per moltes altres qüestions. Diria que per massa qüestions. I no és que vulguem, sinó que hi viurem. Quan tenim una criatura ens concentrem a donar-li les eines perquè aquella petita autonomia acabi convertint-se en la llibertat plena. Requereix unitat, pensem el que pensem els uns i els altres, i fe en Catalunya. Tenir fe en el projecte per arribar a la plena llibertat. Catalunya és una nació. I hem de poder decidir, els catalans, com volem que sigui el nostre futur. Més del 52% volem la independència. Se'ns ha d'escoltar. Avui ens tornem a trobar amb il·lusió tots, lluitant per la llibertat més gran, pel nostre futur. Gaudiu del concert i, sobretot, recordeu que la independència és una cosa que només depèn de nosaltres. Catalunya vol viure en llibertat perquè som catalans o no som res. És la nostra manera de ser i de fer. L'obediència, de fet, ens fa esclaus. I com que la llibertat no es demana, és el poble que l'ha de prendre. Això sí, treballant, creient i sense retrocedir mai.
buscar aquesta llibertat la que ens fa veritablement ser lliures, amb aquesta capacitat d'actuar segons el nostre criteri, d'acord amb la raó, amb el cor i amb aquest gran sentiment que tenim tots cap a la terra.